juga. Sí. I la Mireia i la Yolanda us miraran, us ajudaran, us passejaran. Sí. Podeu fer el que vulgueu. Vale? Tenim les hamaques, aquest caminet, que és tubet i dur, l'espatllera, el túnel. Sabeu què no podem fer? Entrar a la caseta. Perquè està plena de coses. I a més allà hi ha una aigüeta que no podem tocar. Aquí no s'entra, però tot l'altre sí, d'acord? Sí. Sí? Gràcies per entendre. Doncs, ai, aquí hi ha raves, eh? Sí, sí. Hi ha raves de colors. Compte i quan diguis som i juguem. Un... Dos... Mira.